L'angulació del pla és a quina alçada posem la càmera respecte a l'objecte que estem gravant. Aquesta és l'angulació normal, és a dir, quan la càmera està a l'alçada dels ulls del personatge. Serveix per transmetre la història amb naturalitat i crear empatia amb el personatge. Aquest és un pla picat, és a dir, quan la càmera grava des de més amunt que la posició del personatge. Per què serveix? Doncs per transmetre que el personatge és més petit, més inferior, que no té força, que està indefens, està perdut. Aquest és un pla contrapicat, és a dir, quan la càmera grava des de més avall de l'alçada dels ulls del personatge i serveix per donar la sensació de que el personatge té poder, de que està en un moment poderós i important de la història. Això és un pla zenital, és a dir, gravat totalment des de dalt cap a baix. I per què serveix? Doncs per puntualitzar moments concrets o per ensenyar l'espai des de dalt quan és necessari. Quan el trobem a la pel·lícula? Doncs en moments expressius, ja que és un pla que no s'assembla gens al punt de vista en què veiem normalment la realitat. És un pla que serveix per remarcar moments molt especials. I aquest és el pla nadir, és a dir, el pla totalment contrari al pla zenital, quan gravem del terra cap al cel. I per què serveix? Doncs és un pla, com veieu, molt expressiu, més que no pas narratiu. Serveix per assenyalar accions concretes o marcar moments importants.